doncs, des del campus de A2016 anem a entrevistar a Marc Ferrer, el director de Nos parece importante, una pel·lícula que està present al Festival d'Autor de Barcelona en la secció Competició Talents. Bé, per començar, aquesta és la teva òpera prima, anomenada Nos parece importante. Explica'ns què et pareix important per contar aquesta història. Nos parece importante fer una pel·lícula de la manera en què l'hem fet, no? O sigui, l'important d'aquesta pel·lícula jo crec que és com està feta, no? Perquè està feta l'hem fet nosaltres mateixos sense cap productora darrere ni sense cap subvenció i l'hem financiat amb una plataforma de Berkami, no? A través del micromecenazgo. I bueno, és una pel·lícula molt petita, feta amb molt baix pressupost i clar, l'important és que aquestes condicions, no, les volíem aprofitar per poder fer realment el que volguéssim, no, a l'hora de rodar la pel·lícula i amb la llibertat que això comporta. No? Jo vaig veure la pel·lícula de La chica de la fàbrica de cerillas, de Kaurismäki, i llavors a partir d'aquesta pel·lícula vaig començar a pensar en la meva i d'aquí neix una mica el personatge de Sofia, no? Que és el personatge d'una noia que viu una vida que no és la que li agradaria viure, no? Una mica com el personatge de la chica de la fàbrica de cerillas i després també tenia molt en ment les pel·lícules de Hong Sang-soo, sobretot per com estaven fetes, més que per la temàtica. Clar, teníem un guió molt tancat, també pel tema del pressupost, no? Perquè volíem pactar molt tot el tema d'espai, seqüències i tal, i el rodatge va ser un rodatge molt breu, de 10 dies de rodatge, i estava tot com molt pensat, però a l'hora de treballar amb els actors va ser totalment el contrari, no? Perquè al guió no hi havia diàlegs quasi bé, i la directora de fotografia volia que escrivís els diàlegs, encara que no fossin els que després gravaríem o els que després treballaríem amb els actors, només per veure una mica de què anava el tema i tal, però bueno, després al rodatge vam tenir molta llibertat per treballar amb els actors i és que depèn molt també de la persona, del personatge de l'actor. Per exemple, Mònica del Raval improvisa totalment la seva seqüència i potser, no sé, hi ha una seqüència que surt amb el meu germà en un cotxe i aquesta seqüència està completament dialogada, no? Depèn de la seqüència. Vam rodar sense saber realment quan duraria la pel·lícula, no? Però bueno, ja sabíem més o menys que tindria aquesta duració i sí, al final ha durat. Ens va costar el muntatge arribar als 60 minuts, però vam poder arribar. I volíem que durés una mica més, però no va poder ser. O sigui, 60 minuts clavats. Sí, perquè és una pel·lícula, diguéssim, una mica autobiogràfica, però alhora tot el que filmem està fet amb una mica de distància, no? I com mirant la realitat, diguéssim, amb aquest to una mica còmic, com tu has dit, no? O sigui, una mica enrient-se de les coses que ens succeeixen en el dia a dia, no? Una mica. Però sí, i a vegades la pel·lícula agafa un to una mica més dramàtic, diguéssim, però també em semblava interessant una mica el xoc d'aquests dos tons, ¿no? Una mica. Tú no apareces en la película, Fran. No hay ningún personaje para ti, tú no eres actor. Por ejemplo, te puedo decir frases como ¿por qué la mataste? No fui yo, fue él. Bueno, el que va passar aquí, en aquest cas, va ser que sí que havíem parlat amb un noi que faria aquest paper, el paper del meu personatge, diguéssim, però bueno, era un actor no professional també i a l'últim moment es va fer enrere, no? Li va entrar por, bueno, no sé, pobret. I bueno, vam pensar que potser era que ho fes jo, aquest personatge, perquè ja ho tenia més o menys. És que això va ser com 3 o 4 dies abans de rodar i com que jo tenia bastant en ment tot. Però bueno, alhora em va agradar que passés això perquè també això li ha donat a la pel·lícula un plus de veritat, no? Perquè, per exemple, les escenes en les que estic jo amb el meu germà o amb el meu pare, doncs hi ha una veritat que si hagués sigut d'altra manera doncs no ho haguéssim aconseguit, no? Bueno, mira, te voy a dar 50 euros para la película.